validat un preacord, un preacord que considerem molt positiu per un per una possible investidura en aquest cas del PSC. Hem plantejat una negociació que tenia quatre carpetes, el terreny de joc. Jo crec que l'hem explicat per activa i per passiva. Aquestes quatre carpetes que tenien la resolució del conflicte polític en primer terme, el finançament singular, la sobirania fiscal, la clau de la caixa en segon terme, també tot el que tenia a veure amb el reconeixement nacional i amb la llengua, que era un eix fonamental, i finalment el que tenia a veure amb les polítiques republicanes. Doncs hem arribat a aquest preacord que sotmetrem a la militància, a la validació de la militància d'Esquerra Republicana, tal com ens vam comprometre. Creiem que aquest preacord ens permet, sobretot, estar més ben preparats de cara a l'objectiu final, que és la independència de Catalunya. Tenir la clau de la caixa, tenir aquesta sobirania fiscal, recaptar el 100% dels impostos era un element fonamental i, a més, ho havíem de garantir de manera estructural. L'altre element fonamental, i crec que després de tantes hores de reunió s'hi ha posat molt èmfasi, és en tenir la clau de la nació. I la clau de la nació és la llengua. Sense llengua no hi ha nació. I per tant, tots els acords havien de contenir un pes molt important de la garantia de que la llengua sigui l'element central, aquest ciment de la nació d'aquesta Catalunya dels 8 milions. En aquest sentit, hi ha diferents acords. Un d'ells és la creació del Departament de Política Lingüística, un acord que creiem que és molt necessari perquè les polítiques relatives a la llengua s'asseguin a la taula dels grans. És importantíssim que davant de l'ofensiva judicial respecte a la llengua a l'escola es garanteixi la vehicularitat de la llengua catalana a les nostres aules, assegurar l'ús de la llengua catalana en aquells espais on la llengua va més coixa, com per exemple en l'àmbit de la salut, on els drets lingüístics dels catalanoparlants avui en dia no estan garantits. Destacar que en la carpeta de la resolució del conflicte polític es preveu la creació de la Convenció Nacional per la Resolució del Conflicte Polític, una convenció nacional que ha d'incloure totes les forces parlamentàries i que en aquest cas estarà presidida per Esquerra Republicana per garantir aquest compromís amb la resolució del conflicte polític que hi ha al nostre país. Creiem que és importantíssim arrossegar al PSC també el reconeixement d'aquest conflicte. Això no és una cosa entre catalans, sinó que existeix un conflicte entre Catalunya i l'Estat, i ja va sent hora que el principal partit del país, el que ha guanyat les eleccions, ens digui quines propostes té sobre la taula. I finalment, una última carpeta, però no per això menys important, que té a veure amb les polítiques republicanes, que té a veure amb qüestions que per nosaltres són essencials, que tenen a veure amb el dia a dia de la gent i amb les seves necessitats, el Pacte Nacional per la Indústria, tot el que té a veure amb la gratuïtat de l'infantil 2, que també és un element essencial i ha estat una política republicana de primer ordre, garantir la continuïtat de la Conselleria d'Igualtat i Feminismes, per nosaltres també era un element important, i podria fer un llarg etcètera, no?, d'algunes d'aquestes qüestions. Aquest preacord es sotmetrà a la votació de la militància d'Esquerra Republicana en una consulta que ja m'avanço a les preguntes que em faran si serà vinculant el resultat que en surti d'aquesta consulta.